fort que bufa el vent. Aquesta nit suau, quines coses més estranyes que passen prop de mi. Què passa aquí on soc, que tinc regust de res. Vaig i anem passant, anem i vaig passant, vaig i anem compartint sense cap novetat. A poc els minuts, a poquet l'hivern, tots passant un camí, havent-ne tants i tantes coses més que neixen cada instant. Espero tant i tant de tu, que esperant moro amb tu. Mil trencaments de viure, mils i mils d'enemics, tot contra tota vida, cops amagats, muntanyes de paranys, enganys i més enganys, paraules sense lletra, imatges sense vida i una arma a prop la mà pel que pugui passar. Espero tant i tant de tu, que no mato el meu cor, segueixo amb tots. I un pensament, però, per aquells que estaran junts a tots i tots junts, per aquells que ara estan tan lluny però tan a prop, tan a dins de nosaltres, per aquells que fan possible l'esperança de viure, morint a cada instant. Un dia qualsevol serà la vida i tots, serà la vida i tots. Canto a la vida plena, des de la vida buida, tanco els ulls, baixo el cap, la sang em puja el cap i el cor em diu que sí, i el cervell em diu que sí, i tot en mi és un sí, que mai no acabarà. Canto a la vida sí, canto a la vida sí, canto a la vida sí. Canto a la vida plena, des de la vida buida, tanco els ulls, baixo el cap, la sang em puja el cap i el cor em diu que sí, el cervell em diu que sí, i tot en mi és un sí, que mai no acabarà. Canto a la vida sí, canto a la vida sí, canto a la vida sí. Moltes gràcies a l'Anna Casanova, ballarina, mestra, llicenciada en Història de l'Art, que va ballar a la presó Model en un espectacle anomenat Cants de la Llibertat Presa, dedicat a la presidenta presa del Parlament, Carme Forcadell. Un aplaudiment per ella, sisplau. Bé, bon vespre a tots i totes i gràcies per ser aquesta tarda aquí. Ens omple d'orgull i d'esperança tornar a presentar la nostra candidatura CUP Procés Constituent a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Una candidatura que va néixer fa poc més de 4 anys de la mà de persones amb diferents inquietuds, trajectòries, però amb un mateix ADN, assembleristes de base, radicalment d'esquerres, feministes i ecologistes. Som aquells que sabem que sense sobirania econòmica no hi ha independència. Dels que creiem que el Sant Cugat que volem, que prioritzi les persones per sobre dels interessos privats, serà feminista o no serà. Dels que ens impliquem en el dia a dia de la nostra ciutat per fer-la cada cop més integradora i socialment igualitària. Som conscients que aquesta ciutat és ecològicament insostenible i no podem ser còmplices de la contínua depredació del nostre entorn per seguir mantenint una ciutat aparador. Fa 4 anys vam ser la segona força al consistori, però ara ja no ens volem quedar aquí. Ara és l'hora de fer possible l'alternativa. Que com ho farem? Només hi ha una manera. Governem-nos. Governa't, governa't, governa't. Gràcies al bagatge acumulat en els últims anys,
a la nostra posició com a alternativa al govern i al seu model de ciutat, tenim les ganes i la força per impulsar un canvi a Sant Cugat. I aquell canvi sou tots vosaltres. Un nou model de ciutat que posi la vida al centre de les polítiques de l'Ajuntament i tingui la valentia d'afrontar la situació d'emergència habitacional que patim en aquest poble. Que tingui una política cultural coherent, amb un model de ciutat integradora, solidària i justa, on la participació no sigui un mecanisme per justificar l'acció de govern, sinó una eina per obligar l'Ajuntament a escoltar i respectar els veïns i veïnes del nostre municipi. Un model de ciutat universal, que retorni al poble els serveis bàsics, perquè el mercat no es pugui excloure pas a ningú. En definitiva, que faci dels problemes i les necessitats reals i col·lectives de tots i tots vosaltres la seva raó de ser. Perquè estem orgullosos de ser de Sant Cugat, ens estimem la ciutat i tota la gent que hi viu com vosaltres. Perquè davant dels que us volen només cada 4 anys i en silenci, nosaltres us volem cada dia alçats i crítics. Perquè davant dels que us demanen que els deixeu governar, nosaltres us diem, no, de cap manera, governa't i no demanis permís. Perquè ens fem responsables del canvi necessari a Sant Cugat i hem pres la humil decisió de governar-nos d'una vegada i per totes. El proper 26 de maig, jo em governo, tu et governes, nosaltres ens governem. Governa't. I per fer-ho, qui millor que les persones que ens acompanyen avui en aquest acte, a part de tots vosaltres. Començarem amb una dona llicenciada en matemàtiques, especialista en finances ètiques i exdiputada de la CUP al Parlament de Catalunya. Una persona que davant tot un tribunal constitucional a Madrid i mirant-los de fit a fit, va gosar dir que, assumint les conseqüències i davant les preguntes d'un partit xenòfob i masclista, no penso respondre a les preguntes de Vox, perquè el feixisme no se li parla, se'l combat. Amb tots vosaltres, Eulàlia Reguant. Bé, bon vespre. Us asseguro que fa molt de goig veure aquesta plaça plena que ara comentàvem amb la Núria, que és un vespre del mes de maig, la plaça estigui plena. És bona senyal i sobretot és senyal de ganes de governar-se i de generar canvis. Perquè aquest cap de setmana veiem com el règim del 78, que diuen que està en crisi, vol regenerar-se. Ho veiem aquest cap de setmana, que vol regenerar-se i que la seva possibilitat, allà on té més possibilitats, és fer-ho des de dalt. Però nosaltres diem que la millor escletxa, l'escletxa per tombar-lo, és a baix, des de baix. És als pobles, és als barris, és a les ciutats. Des del moviment popular, des dels moviments populars, l'autoorganització, però també des de les institucions municipals. I aquí és on diem que la unitat popular, aquesta CUP procés constituent aquí a Sant Cugat, però aquests centenars de candidatures d'unitat popular arreu del territori, estem preparades per fer-ho. Estem preparades per fer-ho i volem fer-ho. Ho volem fer ja sigui atiant la mobilització i l'organització popular, fent d'oposició frontal o fent d'oposició constructiva quan és necessari, però també ho volem fer i estem disposades a fer-ho, assumint responsabilitats de govern. I ho hem fet. Hem demostrat que sabíem fer-ho i, de fet, ho tornarem a fer i aquí ho fareu. I és que per nosaltres el municipalisme és la clau de volta del canvi, d'aquest canvi amb el règim del 78, perquè són les lluites populars de base,
al marge, esteses a tot el territori, les que han obert possibilitats de canvi en aquest país. Nosaltres només podem ser servidores d'aquestes lluites i no volem substituir-les, volem servir a les lluites que arreu del territori són motor de canvi, perquè són les lluites les que ens representen a nosaltres i per tant volem ser la seva veu, perquè a més, en el seu moment no va ser la transició des de dalt, pactada i acordada, com tantes vegades hem dit, que va generar els canvis en aquest país, perquè sí que n'hi va haver, sinó que van ser els moviments i les lluites de la gent les que van generar els canvis. I fem memòria, el moviment antimilitarista i pacifista de base que a través de la desobediència civil va acabar amb la mili obligatòria, o el moviment per la pau que arreu del territori ha denunciat guerra rere guerra, intervenció militar rere intervenció militar, o el moviment de les consultes populars per la independència el 2009 i el 2010 arreu del territori, o els comitès de vaga que han fet totes les vagues de la darrera dècada i en portem 9 vagues en 10 anys, o els comitès del multireferèndum el 2014 que es van plantar davant dels col·legis electorals davant la prohibició de la Junta Electoral. Però, per suposat, els comitès de defensa del referèndum, responsables i motor de l'èxit de l'1 d'octubre, que si hagués estat només pel govern i la institució no hagués estat possible. Per tant, és la gent qui fa els canvis, és la gent qui poble a poble, barri a barri, fa a través de l'organització, la mobilització, a través de la desobediència civil, que els canvis siguin possibles. I això és municipalisme també, això és el municipalisme que nosaltres vindiquem, del qual ens sentim hereves i que cridem i que volem multiplicar, perquè és aquest el municipalisme que és la clau del canvi. Hem estat les centenars de candidatures arreu del territori i volem continuar sent la pedra a la sabata de la sociovergència, d'aquell, parlem del règim del 78 i podríem parlar del règim del 79, el règim que el 79 es va establir arreu del territori entre socialistes i convergents on es repartien les cadires i els espais de poder. Hem estat la pedra a la sabata de la sociovergència, de la corrupció feta règim i plantem cara arreu on som els corruptes i els cacics, perquè tenim clar que només fent net, trencant tota la taranyina de corrupteles que barri a barri, poble a poble ha construït aquest règim del 78 i el del 79, podem construir una nova república, podem construir un nou poble, podem construir un poble que sigui de totes. I trencar corrupteles té exemples i ho hem fet. Trencar corrupteles és fer el que van fer les companyes de Reus, posant al descobert l'entramat corrupte que s'enriquia i segueix enriquint amb la salut de totes. Però trencar corrupteles també és el que aquí a Sant Cugat veu fer en part de l'entramat del 3%. I com deia, si hem lluitat o ho hem estat i volem continuar sent la pedra a la sabata de la sociovergència, hem lluitat i seguirem lluitant contra la continuïtat de les velles estructures de poder, des dels governs municipals i des del carrer, des d'on sigui necessari, perquè és des d'aquests espais on hem construït poder popular, amb el teixit popular i associatiu dels nostres barris i de les nostres ciutats, però també ho hem fet des de la institució, amb tots els límits que té la institució. I és per això que tenim molt clar que necessitem anar més enllà, molt més enllà. I sabem governar. Ho sabem fer, alguns dirien, o alguns diem, millor que la resta, i no perquè siguem millors que la resta. No creiem que siguem millors. Però ho fem perquè volem governar i volem fer-ho amb la gent. Volem fer-ho amb tothom
qui està al carrer, amb tothom qui vol participar. Ho fem amb la gent i per la gent. I és amb la gent amb qui construïm municipis valents, sense lligams amb el passat, mirant cap endavant, amb l'única força de la gent, de tota aquesta gent que avui ompliu la plaça, amb la mobilització i l'organització. És així com construïm unitat popular entre totes, pensant entre totes i construint entre totes. I és així com construint unitat popular generem poder popular, poder de totes i per totes. I com deia, hem seguit o hem lluitat i seguirem lluitant contra la continuïtat de les velles estructures de poder. Però això tenim clar que només es pot fer amb les lluites, amb la gent. I ara que el sistema mostra la seva veritable cara, amb una voracitat sense límits, creiem que calen opcions valentes, opcions que no tinguin compromís de cap mena amb el poder, que plantin cara, que construeixin des de baix i que posin la vida al centre. Creiem que ara, en aquests moments, cal una opció de lluita, una opció que no sigui règim, una opció que, com deia, posi la vida al centre, una opció que no pacti amb l'IBEX 35 ni que pacti amb les elits de sempre que han governat els municipis i arreu. I per això defensem polítiques de participació, per tant, que el poder torni al poble, que el poder torni a la gent, però també defensem recuperar el control dels serveis públics, allò que és de totes i que, per tant, volem gestionar entre totes. I volem construir sobiranies, sobirania econòmica, sobirania energètica, sobirania residencial, totes les sobiranies. Però és més, aquestes candidatures d'unitat popular arreu del territori, centenars de candidatures d'unitat popular, creiem que som una força de país. Anem des de les grans ciutats metropolitanes fins als pobles més petits. Però això no és que sigui mèrit nostre. No és que siguem diferents o, com deia, millors. Simplement som una expressió del país que existeix. Grans ciutats metropolitanes i pobles petits. Som d'un poble que s'estima el país, que s'estima la seva terra, que s'estima els seus veïns i les seves veïnes, siguin com siguin i vinguin d'on vinguin. I perquè ens estimem el país, ens estimem la nostra terra, estem convençudes que cal un model no centralitzat, que cal un model que escolti les necessitats del territori i que escolti les necessitats també del feminisme, perquè el feminisme no només creix a les grans ciutats, està cada vegada més present i més fort als nostres pobles i a les nostres comarques. I això és mèrit de totes les que cada dia lluiten i que porten anys lluitant. I és perquè volem canviar-ho tot, perquè volem aquest canvi, que hem construït una agenda municipalista, un programa de canvi, un programa que des del municipalisme serveixi per assolir unes vides dignes, que siguin realment dignes. I des del convenciment que cal trencar amb el règim del 78 i que cal trencar també amb aquesta submissió a les polítiques austericides de la troika, que liquida la sobirania popular, allò que decidim totes, però que també liquida la sobirania municipal, la capacitat que tenen els municipis per decidir. I és per això que entenem que el nostre programa és un programa i un instrument per la ruptura, per la independència, per la construcció d'aquestes sobiranies des de baix, des dels pobles, des dels barris, que serveix per la transformació social. I és que treballem per posar els municipis i les institucions al servei de la voluntat i les necessitats de la majoria, perquè som majoria, el poble és majoria, les classes populars són majoria, la classe treballadora és majoria. Plantem cara davant la bombolla immobiliària i constructora, aquesta que cada dia ens expulsa
de casa nostra. És per això que defensem de manera decidida i valenta el dret a l'habitatge i que lluitem per aturar la destrucció del teixit comunitari i social, d'aquest teixit comunitari i social que volen aniquilar per fer de l'espai públic un espai de mercat per obtenir-ne benefici. És per això que volem construir pobles i ciutats vives, vives per totes nosaltres. És això el que per nosaltres és el municipalisme, construir pobles i viles vives, perquè volem ser territori, volem ser arrel, volem ser futur. Perquè construir ara pobles i ciutats vives és construir futur. Futur per a aquelles que vindran, però sobretot futur també per a aquelles que hi som ara. I tenim ambició de canviar-ho tot i estem disposades a assumir els riscos que siguin necessaris per fer-ho. Perquè volem liderar canvis i no ens n'hem amagat mai que volem canvis i que volem canvis profunds. I no ens n'amagarem mai ni defugirem mai la nostra responsabilitat. I és per això que hem treballat arreu també per construir projectes plurals, amplis, respectuosos amb totes les sensibilitats existents, amb un mínim comú denominador de la determinació en els canvis estructurals. Canvis estructurals que necessiten els nostres barris i les nostres ciutats. I també canvis estructurals que, com no, necessita el nostre país. Però també som realistes. Sí, som realistes. Sabem que governar els ajuntaments en el marc jurídic i polític actual vol dir que hi ha límits. Uns límits que no volem, però uns límits que hi són i que no ho podem fer tot. Ja ens agradaria fer-ho tot, però sabem que no ho podem fer tot. Però també diem convençudes que voler és poder. El voler és poder ens l'ha demostrat la gent tots aquests anys. I nosaltres estem disposades a arriscar perquè els que vinguin després tinguin millors condicions i perquè el voler sigui poder entre totes. Convençudes que la unitat popular és això, és teixir xarxa, construir col·lectivament, posar al centre la vida i recuperar les institucions per totes. Volem ser poble i som poble i per tant seguirem construint i transformant els nostres pobles des del carrer, des de l'oposició i des dels governs municipals. I ho fem perquè és el millor compromís i la millor manera de treballar pels nostres pobles, pels nostres barris i per les nostres ciutats. I per tant, perquè és el millor per totes nosaltres i per aquelles que vindran. Moltes gràcies, visca la unitat popular i visca els que esteu aquí. Moltes gràcies, Eulàlia, per les teves encoratjadores paraules. I ara, a continuació, ens acompanya també l'Arcadi Oliveres. L'Arcadi és doctor en Economia, expert en l'estudi de les desigualtats, de la cultura de la pau, la despesa militar, vinculat a innombrables iniciatives de caire social. L'Arcadi va ser un dels promotors de Procés Constituent i, afortunadament per nosaltres, tenim la sort que és veí nostre de Sant Cugat. Així que, quan vulguis. Bona tarda a totes i a tots. Gràcies per aquesta invitació.
jo no sóc candidat, no sóc membre de la CUP i a hores d'ara tampoc sóc membre del procés constituent. És a dir, que estic una mica d'estranquis. Però, tanmateix, molt content de ser amb vosaltres. Fa 4 anys, amb un acte molt similar, en aquesta mateixa plaça, també ens trobàvem, en David se'n deu recordar, per descomptar la Núria també, i ens vàrem trobar amb la voluntat de fer canviar les coses. La veritat és que una mica van canviar, perquè aquesta coalició CUP-Procés, com bé sabeu, es va convertir en la segona força de Sant Cugat. Però crec que ara és el moment de fer encara un canvi més important, un canvi imprescindible. Jo us haig de confessar que per raons d'edat m'he tractat bastant amb els 6 alcaldes que hi ha hagut des que va morir en Franco fins ara. Jo crec que ens hem respectat mútuament i que les relacions han sigut pas dolentes. Però tanmateix penso que ha arribat el moment de canviar moltíssimes coses. En primer lloc, us voldria dir que estem davant d'un fet importantíssim, que es diu eleccions municipals i que a mi em fan pensar molt amb aquelles eleccions municipals de l'any 1931, que el que van aconseguir és el que hem d'aconseguir aviat, que és enderrocar la monarquia, només faltaria. I per tant, recordem aquestes eleccions de l'any 1931. Les municipals també poden servir per algunes coses. Bé, també us diria que juguem amb una certa confusió. A mi no m'agrada que les eleccions a diferents organismes se solapin els uns amb els altres. Què hi té a veure la discussió municipal amb el projecte europeu? Que per cert no m'agrada, però és un altre tema, no és el d'avui. No, fer-ho el mateix dia és eliminar discussions. A Europa es discutiran moltes coses que ens afectaran i quedaran totes elles subsumides davant de la discussió municipal, que és importantíssima, però a veure si aprenem a separar les coses. I en aquest cas no ho hem fet. Què més de dir això? Que com que els municipis també els acabem barrejant amb altres coses, resulta que els municipis estan una mica marginats. Són els que necessiten més diners, són els que més serveis donen als ciutadans i des del punt de vista pressupostari són els parents pobres. Mireu, dels diners públics que es reparteixen a l'estat espanyol, un 51% se'l queda el govern central. I encara hi ha algú que té la barra de dir-ne el estado de les autonomies. 51%. Què més? 35% va parar a les autonomies. I el 14% restant passa als municipis. Què és això davant de les llars que tenen? Molt poc. Us diré, a títol comparatiu, i fent una trampa que explicaré tot seguit, que a Suècia els ajuntaments no tenen el 14% del pressupost, tenen el 55% dels pressupostos públics, amb una trampa, que no hi ha autonomies. Per tant, però tanmateix, el tema és important i val la pena recordar-ho. Hem de donar diners als municipis. I tinc la impressió que aquest tema l'aprovaria tothom. Qualsevol partit, de dreta o d'esquerres, diria que està d'acord amb augmentar les disponibilitats municipals, perquè són aquells en els que primer es va tocar la porta. I un cop tinguessin aquests diners, què s'hauria de fer? Doncs, senzillament, tirar endavant una política d'esquerres. Però una política d'esquerres de debò, que tindria alguns elements. Molt aleatòriament us els diré. Un municipi no deixa de ser una representació dels ciutadans. I el que ha de fer és recolzar allò que els ciutadans, per pròpia iniciativa, volen implantar. Fem una mica de repàs dels últims anys. Què han fet els ajuntaments en alguns municipis? Doncs, per exemple, han apoyat la plataforma d'afectats per l'hipoteca, van apoyar el 15M, han promocionat associacions de veïns, han tirat endavant la campanya del 0,7%, sens dubte, han estat fortes amb la voluntat de la campanya Aturem la Guerra. Tot això, encara que no ens ho sembli, és feina municipal. I per tant, hem de dir que anirem per aquí. Però també hi ha altres qüestions. Els ajuntaments poden arribar a tenir iniciatives polítiques pròpies. A mi em ve al cap, i potser vosaltres també, una població que es diu Arenys de Munt. Què va fer Arenys de Munt en el seu moment? Ho sabeu tots, no cal que ho recordi. Degut al que va fer Arenys de Munt, les coses van començar a canviar. No han canviat del tot i potser no tant com voldríem, però van començar a canviar.
també s'han promogut altres qüestions que els ajuntaments políticament poden tirar endavant. Per exemple, apoyar els multireferèndums, fer consultes constants, també és quelcom que hem d'anar tirant endavant sempre que puguem. I fins i tot implementar nous models de comportament. Jo fa anys vaig tenir la sort de mantenir una llarga conversa amb un senyor, encara viu, perquè és de la meva edat, bueno, no, això no vol dir que hagi de viure, però que es diu José Ángel Cuerda, que potser algú de vosaltres sabeu que durant 22 anys va ser alcalde de Gasteiz. I què em va explicar aquest senyor? Que ell havia fet quelcom que a mi m'agradaria que tots els municipis, començant pel de Sant Cugat, fessin, que era tenir una nova visió de la seguretat ciutadana. Quan a Vitòria hi havia un delicte, que evidentment, com a totes les ciutats, n'hi ha algun, per descomptat, si la policia arribava a temps, detenien el presumpte culpable i, si feia falta, l'enviaven al jutjat. Però automàticament Gasteiz havia constituït un grup d'emergència, per dir-ho d'alguna manera, d'agents socials, que tan bon punt s'havia produït el delicte, visitava el domicili del presumpte delinqüent per veure què l'havia dut en el delicte. Si l'havia motivat, doncs jo què sé, una addicció a la droga, si li havia motivat una desestructuració familiar, si tenia qualsevol tipus de problema. I immediatament, de la mateixa manera que es posava en marxa la sanció d'aquesta persona, es posava en marxa el que en podríem dir l'acompanyament social d'aquest membre. Això, practicat durant 22 anys, va convertir a Vitòria i a Gasteiz en la ciutat amb menys delinqüència de tot l'Estat, fins que posteriorment, com és de suposar, o sigui, no és de suposar, però com va passar, va començar a governar el PP i les coses van canviar. Però, tanmateix, els ajuntaments poden tenir també noves polítiques de seguretat i les han de tenir. Què més hauria de fer un ajuntament d'esquerres? Doncs jo diria que facilitar serveis públics de comunicació. No fer seus els mitjans perquè sigui la voz de su amo, però sí permetre que els mitjans expliquin situació. Perquè, terriblement, uns dels problemes més greus que tenim avui, aquí, i potser encara més a l'estat espanyol, es diu la manca de coneixements. Jo crec que tot, per exemple, aquest grup important d'extrema dreta que ha començat a tenir escons al Parlament, el vot és senzillament fruit d'una sola cosa, de la ignorància. Si la gent sabés què hi ha al darrere, si hi hagués una informació com cal, potser els vots haurien sigut diferents. Cal que facilitem els serveis municipals de cara a la difusió de la informació i a la reflexió. Què més caldria fer? Doncs, home, un altre tema. S'ha dit moltes vegades, però hem de fer-ho de debò. Hem de tenir una ciutat acollidora. I acollidora no vol dir un cop cada 2 anys anar per Barcelona, que ja fem bé, i vam ser la més gran manifestació que s'ha produït, a dir que volem acollir. Hem de facilitar l'empadronament, hem de facilitar els serveis socials en aquells que venen de fora. Els hem de fer nostres. Com hem dit moltes vegades, aquesta població i totes les poblacions han de ser sense fronteres. És l'única qüestió que ens pot justificar. També, per descomptat, hem de fer altres qüestions. En el món econòmic, intentar endegar una transformació econòmica. Jo crec que en aquestes eleccions és imprescindible parlar, per exemple, de la municipalització dels serveis públics. Ja s'ha dit, l'Eulàlia ho ha referit una mica, no podem tenir serveis privats en el món de l'aigua, en el món de l'electricitat, en el món fins i tot funerari. Tot això són serveis públics que han d'extendre per tot arreu. S'han de tirar endavant. Promoure, per descomptat, s'ha començat a fer una mica, la promoció de l'economia social i solidària. S'ha de fer la compra pública per part dels municipis. Tot això són incidències econòmiques que són molt importants. I per últim, perquè ja m'estic allargant massa, s'ha d'entrar a veure si Sant Cugat es pot convertir en un paradigma d'allò que ara s'ha posat de moda dir-ne banca ètica. Perquè us asseguro que la de banca no m'agrada, però la d'ètica m'agrada molt i ha de ser una mica el referent d'aquesta campanya i d'aquestes eleccions. Gràcies.
tastat i demostrat que les lleis que imposen no són necessàries. La gent no s'adona del poder que té. La gent no s'adona del poder que té. La gent no s'adona del poder que té. Que té. Doncs gràcies a l'Anna per aquest segon ball i gràcies a Arcadi abans per les teves sàvies reflexions. Bé, el següent en dirigir-se a tots nosaltres mereix poca presentació. Periodista i activista social, va ser diputat al Parlament de Catalunya per la CUP, va participar en la creació de La Directa, mitjà de comunicació en el que encara col·labora, ha publicat uns quants llibres i és membre del grup de periodistes Ramon Barnils. Això seria a grans trets. En David en estat brevíssim, però totes i tots sabeu que n'hi ha molt més, que n'hi ha igi, n'hi ha roig, que hi ha sabatilles alçades davant la corrupció en un Parlament, que hi ha els espectacles de l'Ovidi A4 i hi ha una inculpació la setmana passada al Tribunal Suprem que jutja els presos polítics on tots i totes ens podem veure reflexats. Mentre l'autodeterminació sigui delicte, seré culpable i reincident. I jo hi afegeixo, igual que tots nosaltres. David Fernández. Bon vespre a totes i a tots i bon vespre a Sant Cugat. La veritat és que amb l'Anna, la Maria Arnal, l'Ovidi i Ambrosa pràcticament ho tindríem tot dit. I la veritat també que també fa goig veure la plaça així i també veure com són les complicitats i com a vegades sense dir-nos les coses acabem dient el mateix. Amb l'Eulàlia no ens hem vist pujant amb el ferrocarril, una forma també de defensar el transport públic. I jo improvisaré perquè pràcticament anava a dir el mateix que ha dit l'Eulàlia, la qual cosa significa que el projecte polític és àmpliament conscient i compartit. No són temps fàcils, són temps estranys i excepcionals, on hem d'equilibrar el pitjor de les coses, la pitjor versió de les coses, amb la hipotètica millor versió de nosaltres mateixos. Hi havia un poeta molt estimat que deia: vindran temps més dolents i ens faran més secs, i vindran temps més secs que ens faran més dolents. I un veient Europa, Amèrica Llatina, la internacional trumpista dels Estats Units, a vegades ho pensa, però hem vingut a capgirar les coses i a canviar-les i fins i tot també estem obligats a resistir i a capgirar els poemes contra la resignació, contra la passivitat o contra la impotència i la frustració. Haurem de bescanviar el poema i dir que farem i construirem temps millors que ens faran més lliures i construirem temps més lliures que ens faran més justos. Jo només algunes reflexions compartides des de l'arrel del que significa la CUP. A mi sempre em feia gràcia quan deien que era nova política. La CUP va néixer l'any 1986, quan ja li veien tots els dèficits democràtics a aquella democràcia de tan baixa qualitat i tan baixa intensitat i en tants sentits de tan cartropedra, que va forjar aquella transició que només va ser un pacte per dalt per impedir els anhels democràtics, socials i nacionals que s'havien forjat en la lluita antifranquista. Donaria per moltes reflexions, però la primera segurament és que al segle XXI, any XIX, pensar, defensar o creure que democràcia és votar cada 1.500 dies és un autèntic frau i una autèntica estafa.
Democràcia significa algunes tardes lliures més compartides, defensant l'AMPA, defensant el camp, acollint les persones que més pateixen, acollint les persones que venen de la guerra o que fugen de l'exili. Per tant, contra aquesta concepció tan escarransida i tan minsa del que és democràcia, hem de tornar a dir que la democràcia és cada dia i sobretot és en la nostra vida quotidiana, per tant, en allò que significa el municipalisme, no només en la seva vessant institucional, sinó també social. Les xarxes comunitàries que són la potència associativa que té aquest país i els espais de construcció en comú, compartida i col·lectiva que es reprodueixen arreu de les comarques i, per suposat, també a Sant Cugat. La segona, que va molt lligada, és que tots sabeu perfectament que estem en un context fa molt de temps de regressió global, de repressió mundial i de retrocés en tots els termes, que té dinàmiques globals, té dinàmiques nacionals, té dinàmiques estatals i té dinàmiques també municipals. El dilema del nostre temps, d'aquest segle XXI, que tragina encara entre la por i l'esperança, és si el futur serà més o menys democràtic. I aquesta batalla es reprodueix en totes les esferes polítiques, les més grans i les més properes. Hi havia un jutge americà, remarco el de jutge amb els temps que corren i remarco el d'americà en els temps que corren, que deia: pot haver-hi democràcia i pot haver-hi concentració de la riquesa, però no pot haver-hi les dues coses alhora. Això ho deia al segle XIX. I això val la pena recordar-ho en un context també de creixement de les desigualtats, de la crisi després de la crisi, dels paratges devastats que ha deixat la crisi arreu del sud d'Europa, perquè hem tingut 155, ho sabeu, hem tingut 135, que era un cop d'estat a l'autonomia i a la sobirania municipal, i hem tingut també el cràter de la corrupció. Un està obligat sempre col·lectivament a capgirar les coses. Quan aquesta darrera campanya de les eleccions generals al Congrés i al Senat vèiem les tres dretes competint en la barra lliure repressiva, dient si el 155 havia de ser infinit, perpetu o permanent, no tingueu cap mena de dubte. És un autèntic reconeixement de la seva derrota. Van a les vies jurídiques i repressives perquè són incapaços ja, i ho saben, de guanyar-nos a cada urna que hem d'omplir a qualsevol convocatòria electoral. Ens donen tant per perdut que ja han recorregut a la doctrina del xoc, que és impedir l'exercici continuat i ininterromput de la nostra democràcia i de la nostra sobirania inalienable. També és veritat que avui és 2 de maig i és l'endemà d'un 1 de maig que també ens hauria de fer reflexionar en un país on l'atur ja encara afecta a 500.000 de persones, on 900.000 treballadors i especialment treballadores cobren menys de 657 euros mensuals segons les dades oficials, on un 12% dels treballadors i treballadores ja són pobres, és a dir, tenir feina no és garantia de no ser pobre, i on el 87% de la contractació sabeu que és temporal, en aquesta ordre dictada pels poders fàctics i la troika de la precarietat com a forma ininterrompuda de vida, que afecta als joves, afecta ja també, sobretot, a la gent gran amb pensions baixíssimes i també amb algunes reflexions que hem de fer de com permetem algunes dinàmiques. Des de l'any 1997, els salaris han pujat a Catalunya un 51%. El preu de la vivenda ho ha fet un 287%. I no hi ha major transferència de renda avui de baix cap a dalt que l'especulació salvatge i carronyaire que es fa sobre el dret a l'habitatge en un país que només té un 2% de parc públic d'habitatge quan la mitjana europea està al 15, al 20 o al 25, perquè el fet i no fet sempre passa factura. Però recuperant el fil de les paraules de l'Eulàlia, i com dirien les madres de Plaza de Mayo, no hem vingut a planya i deixarem el pessimisme per a temps millors. Venint de lluny, és veritat, jo crec que s'ha de posar en valor tot el que hem fet i a vegades no en som conscients. Jo diria que en els darrers 30 anys, des de Marges i Tangents, des d'aquell primer 07 que l'Arcadi impulsava en acampades a la Diagonal, per cert, i posant un matís addicional al que deia el company que em presentava, soc i seré sempre alumne d'Arcadi Oliveres, que quedi clar. Gràcies, com sempre. I parlar de l'Arcadi i parlar de totes i cadascuna de vosaltres ens recorda aquesta constant històrica
que ens n'hem sortit sempre quan hem fet les coses ensems, junts i alhora, quan hem anat junts i que aquest país només ha avançat quan les classes populars han irromput per fer-nos avançar en termes democràtics, socials o nacionals, com ho han fet sempre. I com han fet sempre els altres, ara que es parla de segona o tercera transició, el discurs del poder continua sent torneu-vos-en a casa. Ja ens van enviar a casa al 79 i al 80 dient això ja ho arreglarem nosaltres, en una cultura política antiparticipativa, en una cultura política profundament jeràrquica, vertical i autoritària, o dit en termes del lehendakari basc Urkullu, que a mi em va sorprendre moltíssim, quan l'octubre del 2017 va dir: el problema de Catalunya és que la democràcia participativa s'ha superposat a la democràcia representativa. Ah, sí? La democràcia és un problema? Que hi hagi democràcia participativa, que la gent s'impliqui, que la gent es comprometi, des de quan és un problema quan portem dècades dient tot el contrari, que la gent no s'implica i que la gent no participa. L'Eulàlia parlava dels 30 anys de la insubmissió, és impossible fins que deixa de ser-ho, jo crec que val la pena recordar-ho, aquells 50 insumissos que al febrer del 89 van obrir la lluita per la fi del servei militar obligatori, i segurament que si aquell febrer del 89 els haguéssim dit que la seva lluita des dels marges acabaria sent un èxit, només 11 anys després no s'ho haguessin cregut. Per tant, és impossible fins que deixa de ser-ho i en això estem entestats. L'altre, com sabeu, és que la CUP, a mi el que sempre m'ha apassionat de la CUP ha sigut el municipalisme, aquella primera CUP, segona CUP, si voleu, del 2003, que ja en aquell moment del 2003, quan no estàvem en la crisi, sinó estàvem en l'eufòria immobiliària, però ja vèiem que la precarietat era el que ens havien programat, va saber entendre i saber descodificar què és els municipis on tot comença i on tot acaba, i que no hi ha cap país possible per dalt si no es construeix des de baix entre totes i tots. Un municipalisme d'alliberament i de transformació i de canvi amb una autèntica filia democràtica de participació. En un context també de la Unió Europea, i jo penso que cal posar en valor tot el que hem fet, que a vegades no som conscients, també el que ens queda per fer, també el que hem fet malament, també el que encara no hem estat capaços de fer. I són moltíssimes coses, som un país d'ILPs, d'associacions, de col·lectius, de cooperatives, de grups d'afinitat, que ara que parlem dels ajuntaments, que no deixa de ser res més que el paraigües comú i la casa de totes i tots, podríem recordar al final, com diria una amiga, que al final hem après que no hi ha millor ni major sobirania que està sempre a prop, molt a prop dels que lluiten i lluny, molt lluny dels que manen i tot ho mercadegen. S'ha acabat això que el país o un municipi sigui d'uns pocs perquè és de totes i tots. I en un context també europeu, com sabeu, on, com diria Fellini, el feixisme és la versió estúpida i mediocre de cadascun de nosaltres, perquè tots el podem tenir a dins. Cal un nou reclam antifeixista, ara que ens ha deixat i s'ha quedat per sempre amb nosaltres la Neus català, i caldrà que ni un pam de barri ni un tros de plaça estigui disponible per a cap forma de feixisme. El programa polític de la CUP jo crec que és un programa civilitzatori que s'ha empaltat de les millors experiències d'alliberament i de canvi d'arreu del món, un programa, si voleu, curt, un programa humanista, emancipador, sobiranista, basat en el feminisme, en l'ecologia, en la cooperació econòmica, en l'economia social i solidària, de la urgent transició democràtica, social i ecològica que necessiten municipis, comarques, país i al final, òbviament, tot el món. És veritat, i s'ha dit moltes vegades, que els municipis i la nostra vida quotidiana és l'únic territori alliberat del que realment disposem, i en cada gest ens la juguem, i en cada decisió municipal ens la juguem, i en cada decisió política municipal o reproduïm el que hi ha o transformem el que no ens agrada. I també és veritat, en el context que vivim d'excepció, amb presos polítics, amb exiliats, amb la raó d'estat jutjant a Madrid, la raó democràtica de la llibertat política catalana, que també el municipalisme ha sigut clau de volta del procés que hem viscut i que són les bases materials de la república que ja estem sent, que som i que serem. Si no, no s'entendria per què van investigar el 80% dels alcaldes i alcaldesses que es van implicar amb el referèndum de l'1 d'octubre. I vaig acabant. Si l'ofensiva és global,
la resposta ha de ser local. La pregunta segurament més contemporània i més urgent és quanta democràcia urbana aguanta el capitalisme global. I saps què, Sanen, urbanista, que sap de què va la voracitat dels mercats, els mercats han decidit que el seu espai predilecte de negoci i d'acumulació per l'expressió es diu ciutats i ells on poden especular en qualsevol forma de vida i en qualsevol dret social. I aquesta batalla global és veritat que les ciutats i els municipis seran els autèntics dics de contenció democratitzadors i democratitzants que necessitem urgentment. Poden ser les ciutats les alternatives i els municipis, per suposat, són la gran alternativa i a més ho han de ser perquè ho necessitem. Un podria acabar també amb un conte contemporani, si voleu, que diu una cosa tan senzilla com que en qualsevol comunitat humana hi ha dos tipus de llestos. Els que s'ho volen quedar amb tot, a qui anomenarem lladres, i els que ho volen manar tot, a qui anomenarem tirans. I contra tirans i lladres aquí, a Chiapas, al Kurdistan, a Sud-àfrica o a Nova York, només hi ha des d'Antígona i Espartac dos estris molt fràgils: democràcia política i ètica de la decència. I acabo. També tocaria rebobinar i rendir comptes. Sabeu que la CUP funciona en base a l'assemblearisme, a l'autoorganització popular, a l'autogestió, i és veritat que cal llaurar aquelles llavors que vam sembrar, cal seguir regar-les amb cura i estima i cal fer-les créixer amb força. Municipis valents és la divisa, la consigna que ha escollit les candidatures d'Unitat Popular a Sant Cugat en procés constituent arreu del país per a aquesta campanya de les municipals. Sempre han dit que no som d'eleccions, la lluita és cada dia. Sí, un dia ens veiem a les eleccions, però ens continuem veient 365 dies la resta de l'any. I segurament un podria recórrer als clàssics grecs per dir que la valentia no és res més que el punt mig entre la covardia i la temeritat. I allà ens trobaran sempre dempeus amb els nostres dubtes i amb les nostres esperances. Alguns pensant que el que estem evitant és la pitjor versió de nosaltres mateixos, altres simplement que estem cultivant la millor versió de nosaltres mateixos. Però com no són temps o no abunden les bones notícies, un sí que diria que en aquest context repressiu i antidemocràtic i social, la millor notícia per Sant Cugat, la notícia més immillorable pels països catalans i la millor notícia també en la batalla global per la democràcia és que la propera alcaldessa de Sant Cugat es digui Núria Gibert. Pariu la Núria com a alcaldessa, o com feia abans l'Anna mentre ballava amb brossa, un dia i qualsevol serà la vida i tots, un dia qualsevol serà la Núria i tots. Molt bé, doncs, gràcies David, un cop més. I ara, per cloure aquest acte, us deixarem amb la nostra estimada Núria. Algú que en els propers 4 anys estarà molt present en les vostres vides santcugatenques. És el caràcter, és la paraula, és la rialla, és el puny alçat i el pas ferm. Algú que una tarda de setembre, davant les forces d'ocupació a la seu de la CUP nacional, ens va guiar amb el seu mantra: si volen entrar, hauran de passar per damunt dels nostres cossos. I no van entrar. No van entrar. Algú que estimem i cuidem com ella fa amb nosaltres. Santcugatencs i santcugatenques, us presento la futura alcaldessa de Sant Cugat, Núria Gibert. Si avui haguessin de passar per sobre del meu cos, ho tindrien encara més difícil. Com que la CUP i el procés constituent ho fem al revés,
taloners sortim els últims, no? Em toca tancar aquest acte, molt de gust, després d'aquests cracs que... Perdoneu, és que tinc logístiques vàries. És un plaer compartir aquesta tarda amb tots vosaltres, és un plaer que la plaça estigui plena, és un goig, estic molt emocionada. És una mala passada dir aquestes paraules just abans de pujar i vull agrair en primer lloc al David, a l'Arcadi i a l'Ali, també a l'Anna, per la vostra generositat. Són dies complexos, des de fa molts mesos que són dies complexos i de debò que estem molt agraïts que hagueu fet l'esforç de venir, d'acompanyar-nos, perquè no només sabem que feu aquest esforç per estar tot arreu, perquè mai teniu un no i perquè més Sant Cugat us estimem moltíssim i estem molt agraïts que hagueu fet un racó per estar amb nosaltres i acompanyar-nos en aquest inici de campanya. Per descomptat a tots aquells companys que estan per aquí fent torns, gravant, el so, asseguts, que han muntat l'acte, que porten dies preparant-lo, que els dies que venen estaran encara molt més avasats i molt més amb el ritme aquest de campanya que és especialment frenètic. A tots ells, per descomptat, moltíssimes gràcies, sou imprescindibles, no? És així. I per descomptat, la vostra presència, tots els que esteu aquí, que anima, que dona coratge, que acompanya, per què no dir-ho, que fa escalf, que està de moda, no? Sí, dona escalfor i la veritat que és un plaer i per què no dir-ho, és un honor. Fa 8 anys que som a l'Ajuntament, com deia el David, venim de lluny, que la nostra història encara ve més de lluny. Deixeu-me que us expliqui breument, perquè els meus companys que m'han precedit han fet una bona síntesi dels temps estranys que corren, però amb una mica de mirada santcugatenca, no? Perquè fa 8 anys hi havia molta gent, sempre hi ha molta gent que en sap molt de moltes coses, no? I hi havia molta gent que ens deia que els nostres recursos humils, que amb el nostre discurs, que amb una posició tan nítidament potser anticapitalista, transformadora, participativa, que no hi havia lloc per nosaltres a l'Ajuntament i que, per tant, segurament no entraríem, que no rascaríem res i a Sant Cugat, en general, la gent ja li estava bé el que hi havia. S'equivocaven, evidentment. Fa 8 anys el Guim, el nostre estimat Guim Pros i l'Ignasi Bea van entrar a l'Ajuntament i des de l'últim grup municipal van estar plantant cara i situant debats centrals del que serien els propers anys en aquest nostre consistori. Des d'aquí els vull enviar una abraçada perquè van fer una feina titànica, desagraïda, perquè a vegades ho és, de portar la veu. És així, els nostres companys no va, segurament, ja sabem que els nostres projectes, i li deia l'altre dia a l'Ignasi, no van de personalismes, però sí que van de gratituds i de qui deixa la vida poder-li almenys retre l'homenatge que es mereix. Moltes gràcies, Guim, moltes gràcies, Ignasi. Sabíem que els ajuntaments, que malgrat ser l'última institució de l'Estat, també és la més propera a la gent. Potser això la fa més democràtica? Ho deixarem amb interrogants. El que sabíem segur, teníem aquesta intuïció, que era una trinxera necessària per aquells que ens sentíem que feia molts anys que s'estaven fent polítiques contra nostra. I no és casual que en la nostra entrada, ni a la de la CUP, a centenars d'ajuntaments, malgrat som un projecte, com dèiem, de cocció lenta, perquè el que va passar el 2011 i el 2012 al nostre país no és una cosa que es pugui separar ni disgregar de l'entrada en força a centenars d'ajuntaments. Si recordeu, el 2010, feia 2 anys que miràvem amb estupefacció com arribava una crisi salvatge que ens va empobrir a marxes accelerades. El 2010, a més, es van prendre decisions transcendents, decisions polítiques molt importants, que van convertir aquesta crisi, el que li dèiem crisi, en una guerra oberta de les classes dominants, de les oligarquies, contra les majories socials d'aquest país. I van ser decisions claus, com deia, i molt estratègiques que es van fer conscientment. Quan el Tribunal Constitucional va rebentar l'Estatut d'Autonomia, que tenia una aprovació d'un 90%, i va certificar la mort del pacte autonòmic a l'estat espanyol, ho feia en plena consciència contra la majoria social d'aquest país, obrint un període que segurament no podran tancar de cap manera, com explicava el David. Ho van fer conscientment contra la majoria social d'aquest país. Quan el 2010, el març del 2010, Zapatero, socialista, com els que han guanyat fa no massa les eleccions generals, va fer un viatge llampec a Brussel·les, s'hi va estar 2 hores parlant amb els poders de la Troika i va tornar en forma de llampec també.
retent absoluta obediència de l'estat espanyol a les polítiques neoliberals i firmant les majors retallades socials, les més grans després de la dictadura franquista, 40.000 milions d'estalvi, 40.000 milions de rescat bancari, que va liquidar el sistema de caixes d'estalvi d'aquest país i les va regalar 5 bancs, que encara avui ens volen dir el que hem de fer, el que hem de pensar, també ho va fer absolutament conscientment. Aquella barreja d'oligarquia, de status quo, de classe dirigent, es va petar el pacte social. Pacte social o aquells acords que ells mateixos havien construït després de la dictadura per donar una imatge, una certa imatge de benestar social, conscientment. Enmig d'aquell clima de tensió, al carrer, el 2012, vagues generals, manifestacions massives, no sé si ho recordareu, i repressió altíssima. Recordareu també la digníssima lluita d'Ester Quintana. Vam dir que entraríem amb els nostres companys al Parlament per ser el cavall de Troia de les classes populars, per obrir el camí del canvi democràtic, econòmic i social. I així ho vam fer, o ho vam intentar. I el 2015, que deien que la crisi ja havia passat, i seguien desnonant a centenars de persones al dia, quan s'havia cronificat l'atur i la precarietat laboral i els horitzons laborals de moltíssimes persones passaven per emigrar i no hi havia ni rastre dels drets suspesos o segrestats, seguíem entossodides, com explicaven els meus companys, a encarar aquesta transformació necessària altre cop i des dels municipis. I tot i així ens deien, nosaltres aquí a Sant Cugat ens van dir que havíem tocat sostre, que la nostra candidatura mai podria ser majoritària. Això és Sant Cugat. I es tornaven a equivocar. I ens convertíem en la segona força del consistori a Sant Cugat, doblant la representació. Ens convertíem en la segona força a Valldoreix amb 2 vocals a l'MD. Ens convertíem en la primera força a la Floresta, obtenint així la presidència del Consell de Barri, iniciant una etapa de participació sense precedents. Ens convertíem per primera vegada en la segona força en l'esquerra transformadora a l'Ajuntament, amb veu, amb vot i amb un altíssim suport popular. I sembrant també arreu del territori la proposta de la Unitat Popular centenars de municipis més, evidentment. I durant aquests anys, humilment i tenaçment, hem fet d'altaveu de les lluites populars, les reivindicacions veïnals, els conflictes silenciats, hem proposat, hem tensionat el tauler, tot el que hem pogut cap a l'esquerra, perquè creieu-me que estava molt a la dreta. Creieu-me que estava molt a la dreta i li feia molta falta una capgirada. Mai hem intentat suplantar ni representar a ningú, perquè la nostra trajectòria política es deu en el respecte absolut a l'autonomia dels moviments socials i dels moviments populars. Per això vam entrar a l'Ajuntament dient que no anàvem a representar ningú, sinó que anàvem a portar les veus dels qui a nosaltres ens representen, les lluites de la ciutat, els col·lectius organitzats, els veïns i veïnes amb reivindicacions concretes, els interessos de les classes populars. Anàvem a fer de corretja de transmissió. I hem generat, nosaltres creiem, en la nostra manera de fer, una sèrie de reaccions en cadena, ètiques, polítiques i també materials, de les quals n'estem contentes. No faré un repàs del que han sigut aquests 4 anys de mandat, tindrem ocasió per parlar-ne i encara queda just un mes de campanya. Però hem de dir també, perquè n'estem orgullosos i perquè a vegades només estem tan avasades a l'autocrítica que costa també veure les petites victòries, les microvictòries, i creiem que les victòries s'han de celebrar. Hem parlat d'estructura econòmica i de dèficits democràtics a les estructures supranacionals que ningú ha votat al consistori, al ple, on no es parlava, i hem intentat generar debat polític aquí. Hem parlat d'aquells de qui ningú parlaven perquè no tenien dret a vot i, per tant, en general, no interessaven. Avui ja ningú s'atreveix a parlar de model d'èxit quan parlem de Sant Cugat, quan fa molts anys ens ho havíem de sentir sovint, i fins i tot avui en dia, i gràcies a haver insistit en aquesta qüestió, el regidor de Medi Ambient parla de model de ciutat, que el model de ciutat de jardí està exhaurit. Fa 4 anys, per exemple, el feminisme no entrava al ple i avui gairebé cap força s'atreveix a contradir el que el feminisme fa dècades que crida, que no es poden fer polítiques públiques contra la meitat de la població o ignorant-les, que els feminicidis són un problema de salut pública, que les polítiques de gènere han de ser prioritàries. Ja ningú s'atreveix, vist el desastre, d'afirmar, com afirmaven, que el mercat per si sol regula el preu de l'habitatge, que com més construïm, més barat serà l'habitatge. Això era un mantra que es deia molt sovint aquí a Sant Cugat. Un fart ens vam fer de negar-ho. Un desastre ha significat aquest mantra per tothom, menys pels qui, evidentment, ho fomentaven a canvi, evidentment, de dividends. I vam generar, també s'ha de dir,
Un efecte de mirall ètic, quan vam decidir que no veníem per quedar-nos i que el nostre seria un cicle curt, de relleus, perquè la cursa era llarga, i voler ser exemplar sabent que era una pretensió difícil, per dignificar l'orgull i la responsabilitat que és que la gent et delegui la seva representació. Volem que com més gent sigui possible, passi per la institució. Com més gent sigui possible, passi per fer d'altaveu i representi el conjunt de la ciutadania. Com més regidors surtin d'aquesta plaça, com més gent passi per aquest ajuntament, millor i més transparent serà la nostra administració. I vam deixar estupefactes al govern quan vam posar el crit al cel pel cost de l'estructura del cartipàs. Si no sabeu què és el cartipàs, són els sous dels càrrecs de confiança, traduïts en centenars de milers d'euros anuals. I l'antiga alcaldessa, en una reunió en què ens demanava que votéssim a favor d'aquest cartipàs, ens va dir: no tocaré els sous de la meva gent, la seva manera de parlar. Vam tibar i denunciar els privilegis caciquils i s'ha començat a prescindir d'alguns privilegis, no encara tots, que clamaven al cel. Es van paralitzar quan ens van marcar topalls de sou de 1.400 euros. Mai abans havien vist res semblant. No perquè no sapiguem que 1.400 euros són un privilegi que, evidentment, no tots els veïns, ni a vegades tan sols la gent de les nostres generacions, tenen aquests sous, sinó perquè enteníem que la política no s'hi ve a enriquir-se, no s'hi ve a fer carrera, s'hi ve a defensar valors i idees, s'hi ve a defensar conviccions i projectes col·lectius i ha de tornar al mínim necessari per viure. Portant la pràctica assembleària a la confecció de programes, a les decisions de ciutat, al funcionament de barris. Avui hi ha pocs partits que almenys no intentin fer algun procés participatiu. I amb tot, aquests anys, aquest viratge ètic, aquesta estirada cap a l'esquerra, aquest parlar de problemàtiques que no estaven a l'agenda, mentrestant, o precisament, aquests 4 anys han sigut els de l'embat democràtic, els de la impugnació popular més gran, més massiva, més important de les darreres dècades, ja no només al nostre país, sinó també entre els que ens rodegen. Som contemporanis, som testimonis, i això ho serem sempre, d'una premissa bonica que començava a debilitar-se, que és que quan el poble mana, el govern obeeix, i que, com ens assegurava amb un cert instint preclar el poeta estimat Martí Pol, efectivament, ja sabíem que tot estava per fer, però efectivament tot és possible. L'1 d'octubre, el 3 d'octubre, el 8 de novembre i fins i tot també els 2 últims 8 de març. Un cicle de mobilitzacions i organització inaudit, que ens queda com un llegat preciós i que ens dona l'alè necessari en aquests moments d'apretar les dents, perquè efectivament són temps estranys, estem en un cicle d'apretar les dents i no ens enganyarem, per a preparar el següent embat, amb més força, amb més confiança, amb més gent, amb més coneixement, amb més intel·ligència col·lectiva, amb més entusiasme. Ha sigut un mandat convuls, de viure moltes persones de les que estan aquí avui han viscut aquests últims mesos i segurament potser també aquests anys amb la maleta feta. Alguns la van desfer ja lluny de casa. Anna, des d'aquí t'enyorem. D'altres A d'altres, seguim recordant, els la va obrir un funcionari de presons a milers de quilòmetres de casa. I des d'aquí avui també vull fer arribar una abraçada als nostres veïns, Raül Romeva, empresonat, i Clara Ponsatí, exiliada. També us volem a casa. I evidentment, a tota la resta de represaliats, perseguits, multats, perjudicats, empresonats, exiliats, censurats, totes les persones que s'hi estan efectivament posant el cos. Però la certesa que tenim tots entre cella a cella, ho sabem, tenim aquesta convicció, no s'esborra ni amb judicis farsa, ni amb presons, ni amb multes, ni amb exili, ni amb un estat que es retorça perquè ha d'imposar amb força i no amb raons, ni amb imperis mediàtics, ni tan sols amb la Junta Electoral Central. La certesa és que no ens poden fer súbdits contra la nostra voluntat, que farem durar el moment precís i preciós en què Parcs no s'aixeca de la cadira fins que els nostres cossos aguantin i que, a més, ho aconseguirem, perquè aquest és el nostre moment. Hem après tant aquests anys, hem après tant de nosaltres mateixes i de la capacitat que tenim quan estem organitzades i no afluixem.
I des de Sant Cugat ho vam demostrar a cada convocatòria, a cada gest, a cada acció, a cada crit, quan defensàvem els col·legis, perquè dins dels col·legis no hi havia només urnes, hi havia la nostra dignitat com a poble a ser el que efectivament i lliurement vulguem ser. I hem estat, i vam ser, i a partir de llavors no ser-hi mai més serà una opció. Sabeu què passarà amb els que avui ens diuen que no podem governar aquesta ciutat? Que s'equivocaran, que també s'equivocaran. És que fa 32 anys, que aquesta ciutat és governada pels mateixos. 32 anys són masses. 32 anys de polítiques de dretes, amagades en quina ciutat tan verda que tenim, mira quanta gent ve a viure a Sant Cugat, polítiques pretesament de gestió que amaguen una clara piràmide de prioritats. 32 anys d'estructura de favors i temors. 32 anys d'opacitat. Cap projecte de ciutat a llarg termini que inclogui la inclusió. Cap preocupació pel blindatge dels drets dels ciutadans que aquí vivim. Cap preocupació pels malabarismes que fa un 40% de la població de Sant Cugat per pagar l'habitatge. Cap preocupació pel 46% de joves que no poden ni tan sols pensar en emancipar-se. 32 anys de fam voraç especulativa, que ha generat molts ingressos, i que ha permès fer una ciutat molt florida, però que no ha pensat en el demà ni en aquells que en quedaven exclosos. Que vagin a Cerdanyola o a Rubí, ens deia la regidora d'Habitatge. Doncs tenim notícies per vostè. Nosaltres ens quedem. 32 anys de desídia. 32 anys de desídia en articular els barris en drets, mobilitats, serveis, urbanismes. 32 anys i els 3 principals casos de corrupció de Convergència han fet parada i han fet fonda a Sant Cugat. A la Sharp, girant la vista quan els senyors Lau, coneguts evasors fiscals, compraven l'antiga fàbrica per €1 i amb aquesta operació generaven milions d'euros de benefici. Girant la vista i la cara quan el senyor Millet i el senyor Montull triangulaven les mossegades en obra pública i feien donacions suculentes a Convergència. Una de les nostres obres públiques és el nostre pavelló municipal i una sentència culpables a títol lucratiu. I el 3%, que encara no tenim conclusions, però pel qual només a Sant Cugat hi ha una dotzena d'obres sota sospita. I cap autocrítica, cap vocació de fer net, cap lament. L'actitud nobiliària de dissimular perquè saben que no els hi passarà res, perquè saben que quan això tingui conclusions haurà prescrit, perquè saben que són l'elit que mai no entra. Doncs nosaltres tenim també notícies per ells. Farem net i anirem fins al fons de tots els diners que s'han saquejat a la nostra ciutat. «32 anys donen per molt, donen per massa», però no hem vingut, evidentment, a parlar d'ells. Si de cas, i com a molt, hem vingut a acomiadar-nos d'ells. Perquè avui, ara, estem en disposició, amb aquesta llista que teniu a les vostres cadires de gent compromesa, diferent, diversa, de diferents orígens, de la ciutat, de la CUP, procés constituent, estem en disposició d'afirmar que ha arribat l'hora de governar. Ha arribat l'hora de fer un canvi de rumb a la ciutat. L'hora d'incloure les decisions aquells qui dia a dia veiem com el model ens exclou, ens expulsa i no mira enrere. Després d'aquests anys, que som a tantíssims ajuntaments, hem après moltes coses i dels altres les hem confirmat. Algunes més agres i algunes eren intuïcions bastant palpables. Hem après que les institucions desplacen i per això el nostre compromís íntim i col·lectiu també, per això el diem aquí. No ens quedarem arrapats a les cadires, per això avui aquí prometem tenir més vocació, sempre, de poble que no pas de partit. En les nostres arrels, doncs, la defensa dels drets dels treballadors, la radicalitat democràtica, assenyalar i plantar cara a qui no ens deixa tenir vides dignes. Si cal, més enllà de la pròpia ciutat, als especuladors, a les legislacions perverses que ens trinxen la ciutat i la malvenen. A la nostra retina, noves institucions populars. No deixarem que ens arraconin a qui els hi fa por el nostre projecte. No deixem que aixequin murs entre nosaltres amb falses consignes identitàries i entre nosaltres i els que ens adrecem. Precàries, pensionistes, estudiants, migrants, treballadores, aturats, mares, avis, pares. Ens tenen por perquè saben que el nostre projecte és de majories. Fem-los-ho saber, fem-los-ho saber. A la CUP, procés constituent, parlem sovint, i avui ho haureu sentit, de posar la vida al centre. I humilment crec que és un concepte molt poderós. És
precisament i segurament per la seva pròpia senzillesa. Què vol dir posar la vida al centre? Posar la vida al centre, i acabo, és assegurar-se que hi ha escoles bressol i que aquestes són accessibles a tothom. És que les dones puguem caminar per la nostra ciutat sense por. És que els migrants puguin votar i tenir veu en els afers públics. És que cap persona hagi de passar fred a casa seva. És remoure cel i terra perquè tenir un sostre no sigui un suplici i treure d'una vegada per totes l'habitatge del mercat. La vida al centre és més comunitat, és veïnatge, és cohesió contra la burocratització i l'esterilització i la mercantilització de l'espai comú i públic. Per posar la vida al centre de les polítiques públiques cal treure altres coses que l'ocupen, les xarxes clientelars, les corrupteles, el dopatge electoral, l'elitisme, la frivolitat. Cal treure tot això. Posar la vida al centre és posar aquelles coses senzilles de les que ningú no vol parlar, que el planeta s'esgota i que és un mal, que és una veritat que fa mal, però que s'ha de dir, i que calen polítiques dràstiques i valentes per evitar-ho, que hi ha diferència en l'esperança de vida, depèn del codi postal on has nascut, que el transport públic molt sovint té gènere i que és car, i que per ser universal ha de ser assumit per totes, que les dones cuidin els nens, els avis i els malalts, i així l'Estat s'estalvia milions d'euros que pot fer servir en recompensar i mimar a les elits extractives, els bancs, per exemple. És que aquestes mateixes dones i homes, amb la pensió que els queda, no puguin ni viure. I encara hi ha qui els hi vol retallar. Que des dels ajuntaments es poden fer polítiques de cures i de reproducció que ens igualin a tots. Posar la vida al centre és entendre la diferència i la pluralitat i cuidar-la com un tresor. Els orígens, les llengües, els propòsits, horitzons diferents poden conviure en comunitat i fan les comunitats riques, les fan cohesionades, les fan plurals. Fan un tresor que no podem prescindir-ne. No hi ha res més important que això. Per això ho reitero, el nostre compromís amb el municipalisme sense adulterar, el que es fonamenta en l'organització, en la intersecció de lluites, en la construcció d'un teixit viu, sense ànim de lucre sinó ànim de vida. Una estructura popular pròpia que no respongui al sucursalisme de partits, sinó un municipalisme popular, per aspirar a les sobiranies que volem conquerir i ser contrapoder en aquelles institucions que estan intervingudes, aquelles on es decideixen tantíssimes coses, explicava l'Arcadi, i ningú, moltes vegades, ni tan sols no els ha votat. Aquells poders que suposadament representatius giren l'esquena a les voluntats democràtiques dels seus pobles. Arribar a la governança per fer-la popular, aixecar catifes, obrir les finestres i invertir les prioritats que han colcat aquest model fins a fer-lo insostenible. Creure's la participació i no la xarxa clientelar, donar recursos per poder decidir amb garanties, descentralitzar per democratitzar les decisions, als barris, allà on no s'hi arriba més que en campanya electoral, dotar de recursos les polítiques socials per a fer-les propositives, dignificants, per passar de l'almoina a l'acció social i universalitzar així drets i oportunitats, no menysprear els ingressos per fer polítiques valentes, a llarg termini, d'habitatge, d'inclusió social, construcció o adquisició d'habitatge protegit, noves polítiques de tinença i cessió d'ús, tanteig i retracte, densificació de la ciutat per fer-la més ecològica, més sostenible, més viva. Recuperar els serveis essencials i que estiguin sota control democràtic. L'aigua és vida i la volem pública, però també la llum, també el transport, també el servei de neteja i també ens volem morir sense haver-nos endeutar. Humilment, però amb tota la convicció, hem vingut a fer això. Enguany, el lema diu governa't, però també podria dir organitza't, pensa't, participa't, imagina't allà. Es podria dir tutelem els nostres drets, que ens són arrabassats. Es podria dir posem-nos dempeus i diguem que aquesta és la nostra ciutat, que l'estimem amb bogeria, que per això ens hi quedem, que per això la lluitem, que per això la pensem, que per això ens hi organitzem i que som majoria, que la defensarem amb les dents, que la farem a la mida de tots i no de les grans constructores, els grans tenidors, les corrupteles i el capitalisme d'amiguets. Que som aquí perquè venim de lluny, perquè tenim molta gent que ens acompanya, perquè portem l'alegria de la revolta i aquesta mai es podrà comparar a la simple gestió. Malfieu dels que us diuen que són bons gestors, malfieu-vos-en. Que no és veritat que no hi ha alternatives, que les hem demostrat. Que no és veritat que no es pugui fer tot el que puguem imaginar. I tant que hi ha alternatives. Mireu aquesta plaça plena de gent. Això no són alternatives? No són centenars de persones amb alternatives, amb plantejaments i construccions de ciutat i de país? Que la ciutat és de la seva gent, la que la pensa, la que la treballa, la que la fa viva, la que la vol decidir. De res, companys, de res serveix tenir 5, 6, 7 o 25 regidors de la CUP, procés constituent a l'Ajuntament, sense vosaltres, que sou els imprescindibles de Brecht.
El 26 de maig toca omplir les urnes de gent, de ganes de governar-se i de tot el dret del món a fer-ho. Necessitem que ens ajudeu. No tenim ni les estructures, ni els mitjans, ni els recursos dels grans partits, ni els volem. Necessitem que ens conegueu, que ens feu conèixer, que ens expliqueu, que en parleu, que debateu, que convenceu. D'aquí al 26 de maig tenim un embat que seran molts dies, i gairebé, com diu aquell, seran dies que duraran anys. Us necessitem actives, com a agents transformadors, perquè, com us deien, sense vosaltres el projecte ni tan sols tindria sentit. Visca tots vosaltres, visca les ciutats dignes, visca la unitat popular i visca la república.